exposa i ven el teu producte. Arriba el moment d'exposar i vendre el teu producte, de que entri en contacte amb el teu client. Aquí hi ha 3 claus essencials. Endreçar, endreçar, endreçar. Això, en terminologia professional, se li diu categoritzar els productes. És a dir, presentar els articles per categoria, exhibir-los de manera que s'entenguin. Quines categories o formes d'ordre resulten idonis en el teu cas? Per talles, per colors, estils, edats, preus? Pensa que, en freqüència, una prestatgeria sòbria o una caixa senzilla és l'únic que es necessita per crear atractius escenaris d'exposició o venda. Mantenen una relació estètica i d'utilitat també. Per tant, hem aconseguit ordenar molt bé a partir d'aquesta prestatgeria, crear-li aquestes parets en vertical, hem aconseguit crear un ordre que penseu que si això només fos la prestatgeria de dalt a baix, no aconseguiríem enfocar visualment el producte com aconseguim aquí gràcies a aquesta retícula que ens delimita molt. Que és el que ens interessa. Això dona un valor afegit al producte, aconseguir aquest ordre i aquest bon fer. Em vaig inventar unes estanteries que es podien treure fàcilment a partir de que poguessin ja donar-los a col·locar, i llavors vaig pensar que el més important de la botiga era aquest pare o aquesta mare protectora, explicació que a partir d'aquí es desenvolupaven aquestes 2 estanteries i que d'alguna manera això era un primer impacte visual i un catàleg del que trobarien després a la botiga ampliat. Llavors el meu problema era com feia per separar la tatera amb la cafetera, la sucrera, la vaixella, la joguina, no sé què, el drap de cuina, el tèxtil, tot això, i llavors va crear com una gran botiga. Segons cada una d'aquestes ocasions d'ús, organitzar aquest espai per conceptes, temes. Per tant, vull dir, teníem un espai, una zona, que és la zona més urbana, la zona més de festa, i l'altra zona de la botiga més orientat al món casual. I dintre del món casual te pots trobar les diferents prendes i models fins a arribar al tema cromàtic, que és l'últim esgrau. Per tant, canvi de criteri d'organització, plantejàvem una planimetria.